us porto una petita lectura en veu alta d'un fragment de Casus Belli, novel·la guanyadora del 42è Premi Armand Quintana de novel·la. Capítol 1. Plagi. Tina. Proves. L'altaveu del telèfon magnifica la paraula enmig de la sala deserta. A l'altra banda de la finestra, sols tenebres. La veu del lletrat s'impacienta. Sense proves serà la teva paraula contra la teva. I què val la meva paraula contra la gran Jana Verdaguer? Res. Ella és guapa, llesta, sofisticada, rica, intel·lectual. 50 anys envejablement ben portats. Tertuliana habitual de ràdios, televisions i diaris. Articulista de referència. Una de les escriptures més venudes de cada Sant Jordi. Ho té tot. L'imagino envoltada d'un núvol de perfum de cost prohibitiu. Per què voldria robar-te, a tu, algú com ella? Per què m'ha robat algú com ella? Sense proves, no hi ha batalla possible. La veu de l'advocat em recomana deixar-ho córrer. Sols la quantia dels seus honoraris ja desaconsella qualsevol guerra. Al cap i a la fi, si de debò el llibre l'has escrit tu, pots escriure'n un altre igual de bo, no? La meva veu penja la trucada. La criatura que vaig nodrir de nits, paraula a paraula, durant 7 anys interminables, ara és bressolada pels braços d'una estranya. I la meva novel·la plora. A cada entrevista de la Jana, a cada fotografia on és exhibida com a trofeu de caça, a cada mentida de la seva llengua de serpent. I com se't va acudir una història com aquesta? Pregunta la periodista. Durant unes vacances a la plana de Vic, respon la Jana. Vaig conèixer la història d'una noia que em va servir d'inspiració. El món ha de saber que aquí també tenim jovent amb una por aberrant a sortir de casa, que no és un fenomen únicament nipó. Vaig creure que era la meva obligació donar-los veu. La teva protagonista és una hacker extraordinària. No coneixíem la teva faceta tecnològica. Soc una escriptora en constant evolució. Una noia que no surt de casa i que només viu de nits. Què podia ser, si no una addicta al món virtual? I el títol? Bé, en això em vaig deixar aconsellar per l'equip editorial de Casus Belli. El manuscrit. El manuscrit que jo vaig batejar amb el nom de Simfonia Nocturna ara és Nits de foc i passió. Les meves paraules intercalades amb 3 escenes de sexe desenfrenat que justifiquen el títol i que són marca de la casa de la gran escriptora supervendes. Jo l'admirava, la Jana. L'escriptora camaleònica de 1000 registres. I ara, cada cop que la veig, un mateix dubte m'assalta. I si no ha escrit mai ni una coma de les seves suposades obres? Obro l'ordinador. La pantalla en blanc i un teclat al meu cervell. Els meus dits em basten amb diligència un correu electrònic que hauria d'haver escrit des d'un inici. Benvolguda Jana, crec que les dues hem estat víctimes d'un terrible error. Em dic Tina i hem de parlar. Cris. Nit freda de desembre. La Cris va tancar el maleter del cotxe d'un cop sec. 38 anys i un desig immens de tornar al llit. Va seure's darrere del volant i va engegar el motor per sortir de Vic i incorporar-se a la C-17. La Fira del Llibre de Santa Llúcia era l'enèsim invent del sector editorial per organitzar un Sant Jordi d'hivern que desestacionalitzés la venda de llibres. Invents que, pels petits editors com ella, es traduïen en tenir tots els caps de setmana hipotecats de festival en festival per fer 5 cèntims a calaix i que en aquella ocasió havia significat haver de llevar-se en plena nit un dissabte de desembre, omplir fins dalt el cotxe amb tota mena de llibres i baixar a Barcelona sota un cel estrellat, amb fanals de llum groguenca com a únics fars per il·luminar-li el camí. Una hora més tard, l'editora aparcava en doble fila davant de l'entrada de la Monumental.
Es va acordar l'anorac fins a l'últim botó i va sortir del cotxe. El seu alè es va convertir en un petit núvol de boira, recordant-li la plana que havia deixat enrere. L'antiga plaça de Braus bullia d'activitat i els primers raigs de sol començaven a trencar l'horitzó. Centenars de persones movent llibres cap a l'interior de l'edifici, com una concentració de formigues en plena revolució. «Cris, és terrible, terrible!» va xisclar una veu, fent-la girar amb un sobresalt. Al seu davant van aparèixer en Carles, la Xènia i una vintena més de petits editors, tots amb cara de fred i gest compungit. «Ens han esborrat de la llista!» va exclamar en Carles. «En realitat diuen que no hi hem estat mai, mai dels mais, com si no existíssim!» va puntualitzar la Xènia. «No hi ha casetes?» «Casetes sí que n'hi ha, a fe de Déu!» va replicar en Carles. «I els quartos prou que se'ls han gastat fan més goig que mai. Però de la teva caseta, la meva, la de la Xènia o la de tots els que estem aquí, ni rastre. 20 casetes que s'han esfumat en el no-res.» «Però els 2.000 euros de la reserva bé que se'ls han cobrat els molt cabrons!» va bufar la Xènia. «Casus Belli i Nèmesi, s'han quedat totes les casetes?» «No n'han deixat ni una!» La Cris va apressar-se cap a l'entrada amb pas lleuger, directe cap a l'estant que l'organització de la Fira del Llibre de Santa Llúcia havia instal·lat al costat del portal. «Vosaltres no podeu entrar», van barrar-los al pas un parell de guàrdies de seguretat. «Ja n'hem parlat abans, no esteu acreditats.» «Aquesta és la Cris», va intervenir en Carles. «No la reconeixeu? És l'editora de Festina Lente, l'editorial més antiga de tot Catalunya. Sabeu aquell passatge del Quixot en el qual Cervantes elogia les impremtes de Barcelona? Es referia a la seva editorial.» «Antònia!» va cridar la Cris, alçant el braç per cridar l'atenció a algú que quedava a l'esquena dels guàrdies. Una dona d'uns 60 anys, de cabells tenyits de castany, amb 2 mòbils a les mans i un feix de papers sota el braç, va alçar el cap en sentir el crit i es va acostar al grup amb un somriure. «Cris, quina sorpresa! Què hi fas aquí?», va preguntar riallera la tècnica de l'organització. Aquí gairebé totes les entitats acabaven subcontractant per gestionar aquella mena de saraus. «Què ha passat amb les nostres casetes?» «Quines casetes?» Com si ho haguessin assajat, tots els petits editors es van posar alhora les mans a les butxaques de l'abric i van desplegar a l'uníson una impressió dels correus que l'organització els havia enviat per confirmar la reserva dels seus espais. Fins aquí la lectura de Casus Belli, 42è Premi Armand Quintana. La Tina és una escriptora víctima d'un plagi. Aquí una autora supervenda s'acaba de robar la novel·la que havia estat escrivint durant els últims 7 anys. La Cris és una petita editora, farta de ser trepitjada pels gegants del sector. La primera viu reclosa a casa, dormint de dies i escrivint de nits. La segona pateix episodis d'amnèsia. A les dues se'ls han declarat la guerra i les dues s'alçaran decidides a recuperar allò que els pertany. Qui guanyarà la batalla? Casus Belli, 42è Premi Armand Quintana de novel·la. Bon Sant Jordi!